Anem a Manresa, perquè el nostre company Sergi Lladó avui ens vol explicar una història d'una ballarina que ha estat campiona d'Espanya de 10 balls, es diu Rosana, i és sorda des dels 3 anys. Sergi, explica'ns com s'ho fa. Què tal? Molt bon dia. Doncs aquí darrere la tenim assajant a l'Escola Swing de Manresa, on venen des de Berga cada tarda per assajar, perquè ella, la Rosana, és de Berga, i quan tenia 3 anys li van diagnosticar una meningitis i l'antibiòtic que li van diagnosticar per aquesta malaltia la va deixar completament sorda, sense capacitat auditiva. Però això no li ha impedit convertir-se en una ballarina professional. Han aconseguit un premi. Ara ens ho explicaran. Joan, Rosana, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Rosana, heu aconseguit ser campions d'Espanya en balls 10. Suposo que molt contents. T'esperaves poder arribar a complir un somni com aquest? Pues no, la veritat és que no m'esperava res, però clar, amb treball, esforç, sacrifici i tot això, pues, i és que sí que he pogut aconseguir, perquè amb la meva discapacitat em pensava que no podria arribar mai, però he vist que sí que tot és possible. Tot és possible. Tu n'ets un exemple, no? Com aconsegueixes seguir el ritme del ball? Perquè dèiem que des dels 3 anys que no hi sents. Sí. Bueno, jo vaig passar meningitis, i des dels 3 anys fins als 20 vaig anar amb logopedes que m'ensenyaven a parlar, a llegir llavis, perquè llegeixo els llavis. I llavors, per anar a ritme, vaig a través d'ell. O sigui que la meva música és el seu cos. I llavors, doncs, vaig a través de la connexió, mirada, expressió, moviment corporal i tot. Llavors és quan vaig a través de la connexió. Joan, com aconsegueixes portar-la? A través d'altres sentits que no puguin ser l'oïda? Sí, és el tacte, la mirada, moltes hores, sempre repetir el mateix, tornem-hi, aquest ritme és més ràpid, aquest és més lent, i és molt connexió. Connexió i sincronitzar, bueno, és un altre sentit, no? Jo he d'escoltar la música i, a part, he de transmetre la música al seu cos. És difícil, però bueno. Però amb hores ho hem aconseguit. Esteu molt connectats. Sí. Suposo que el fet de ser parella sentimental també ajuda aquesta connexió, que llavors a peu de pista... Sí, també, també ajuda, també. Perquè ens coneixem, portem molts anys junts, i ja només ens mirem i ja sabem el que volem un i l'altre. Ja és... Sí. És una feinada constant. I el que ha volgut fer la Rosana és que al novembre, no?, va publicar aquest llibre, que és Ballar amb el silenci, on explica sobre tota la seva història i, sobretot, explica el que és més important, doncs que si tenim un somni no hi ha cap barrera que ho impedeixi. Una mica aquest, Rosana, va ser l'objectiu del llibre, no? Que si es vol es pot. Sí, si es vol es pot, perquè si et proposes una cosa, doncs sempre ho pots aconseguir. O sigui que no hi ha res impossible, que tot és possible. El llibre l'heu fet amb la Parcir de Manresa, es pot trobar a totes les llibreries de Catalunya, no?, com per exemple l'EFNAC. Què expliques en ell? Què hi ha en aquest Ballar amb el silenci? Doncs explico sobre la meva història, des que vaig... Bueno, el que em va passar de la meva addicció, fins on he arribat a aconseguir tot el que m'he proposat, ho he anat aconseguint, cosa que no m'esperava. I llavors, pues, clar, la meva intenció no era escriure un llibre, però si pogués ajudar amb gent amb qualsevol discapacitat, sigui l'oïda com sigui, que tot el que es proposi, que tot es pot fer. Què t'han dit del llibre? La gent que se l'ha començat a llegir, hi ha feedback? Sí, la gent diu que els agrada molt, que em diuen que ha sigut molt valenta per explicar aquesta història, amb la reservada que sóc, perquè no em surt... I que enganxa. Que enganxa, això, em diuen que enganxa, que els agrada molt la història, i que esperen una segona part, i que això estem començant la primera, i la segona ja ho veurem. Moltes gràcies, Rosana. Us vull veure ballar
aquí a la pista. Que soni la música, Jesús, de l'escola d'aquí de Swing de Manresa. Els volem veure en marxa perquè, com dèiem, gràcies, la història de la Rosana, deia, és molt valenta, és una història de superació, i a les llibreries podem trobar aquest Ballar amb el silenci, que hi ha pròleg de la Mari Pau Huguet, que el que diu és que la Rosana és l'exemple clar de superació davant de qualsevol adversitat, malgrat de diversos entrebancs. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi.